El ponent s'ha deixat sentir durant la nit, matinada, a primera hora del matí, es deixarà sentir durant tot el dia. No es tracta d'un ponent molt fort, però sí que farà que les temperatures vagin pujant de forma progressiva. Esta passada nit les temperatures ja han quedat prou altes i al centre del dia les temperatures avui quedaran més altes a la costa que a l'interior. Pel que fa a les temperatures mínimes, en destacar que han tingut una distribució tan peculiar, un tan diferent a altres ocasions, en funció de la massa d'aire càlida que ens afecta, del vent de ponent i del relleu. Avui les temperatures més altes s'han registrat a les zones més interiors de Castelló, al voltant del Penyagolosa, 12-13 graus hem tingut a Vistabella, a Xodos, més cap al sud, a Caudiel o també a Villahermosa. I en punts de la costa destaquen també aquests 11 graus de Torreblanca. A les capitals, temperatures entre 7 i 9 graus. I també cap al sud trobem temperatures a Pego, a Callosa d'en Sarrià, a Elx, a Torrevieja, entre 10 i 12 graus. Hem tingut gelades en punts de l'interior, a les zones més fondes, on apenas s'ha deixat sentir el vent, trobem valors que han arribat fins a 5 graus per davall de zero a Demus, i a la resta de zones de l'interior, temperatures d'un 2 graus negatives. Avui, situació meteorològica marcada per l'estabilitat. Veiem algunes pinzellades de núvols alts que entren des de l'interior. Tenim una franja de núvols al nord de la península, una altra al sud-oest, quedem lluny d'aixòs núvols, però tindrem algunes pinzellades de núvols alts. Les temperatures mínimes han pujat, les temperatures màximes podran baixar lleugerament en punts de l'interior, però pujaran a la costa, apropant-se als 25 graus. I de nou, a les comarques més centrals de València, punts de la costera, de la Canal de Navarrés, de la Vall d'Albaida, temperatures que podran apropar-se de nou als 27, 28 o 29 graus. Demà, situació meteorològica amb lleugeres variacions, seran mínimes, seran molt poc importants, tindrem pinzellades de núvols alts, les temperatures mínimes fins i tot podran quedar més altes que les d'avui, no per tot arreu, però en punts de la costa segurament pujaran, i les temperatures màximes començaran a baixar, un ambient no tan calorós, temperatures que quedaran 2, 3, 4 graus més baixes que les d'avui, però encara marcaran valors entre els 20 i els 24 graus a bona part de la meitat sud de la comunitat, i només en els observatoris del nord quedaran per davall dels 15 graus. I canvis una miqueta més destacats per al cap de setmana. El vent gira a llevant, acumula núvols, aporta núvols a tota la franja costanera, especialment del centre i del sud de la comunitat, on el vent de llevant deixarà sentir una miqueta més força, deixant la mar més alterada, i fins i tot no descartem que a última hora de dissabte puga registrar-se algun pluximet de caràcter dèbil a les zones més costaneres. Això podria tindre continuïtat diumenge, però els núvols es trencarien a migdia. I de nou, sembla que la pròxima setmana continuem parlant d'anticicló, d'altes pressions, de vents de llevant i d'alguns núvols especialment a la meitat sud de la comunitat que també podrien deixar puntualment algun ruixat.